sempre ha estat molt mal. I aquesta vegada m'ha donat a mi la sensació que estava millor con els altrepegades. No, això, clar, jo lo puja Era així i se feia millor con els altrepegades. Però després de fer la curva, esta última recta estava ahí molt se m'ha mal. caigut jo, allà no, ja era normal.